Benvinguts i benvingudes al podcast del Lleida Esportiu, on podeu escoltar l'actualitat del Lleida mentre aneu en cotxe, passegeu el gos o teniu insomni. Aparteu les criatures, cordeu-vos els cinturons, que comença... Què tal? Molt bona nit i benvinguts i benvingudes un nou divendres a Pols Nord. Després del gran ambient viscut el diumenge passat, tornem a la realitat de la segona federació. Encara la derrota de la setmana passada, jo sincerament vaig disfrutar molt amb l'ambient, però també amb l'equip Pol, ja que vam estar a punt de forçar la pròrroga. Aquest diumenge juguem davant l'Alzira, una altra vegada al camp d'esports. No serem les 5.000 persones com hi havia la setmana passada, però hi estarem els de sempre per animar l'equip. Un equip que estic segur que si juguem com els últims minuts contra l'Alavés tenim molt a guanyar. Sí que no tenim gol, però jo crec que falta aquest puntet d'inflexió per a sortir de la mala dinàmica i igual també una mica de qualitat, no te mentiré. De tot això parlarem al programa d'avui. Ara us presentarem el menú. Abans, Pol, anem a donar pas a la intro, perquè senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, comença el millor programa de Twitch. Comença Pols Nord. Què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes un nou divendres aquí al canal de Twitch de la Cova, on sempre fa bo. Jo sóc el Pol Mullor i a mi, com sempre, m'acompanya el Pol Lampurlanes. Hola, Lampu, què tal? Com estàs? Bona nit, home, avui content perquè el primer dia, crec que des que vam estrenar nou setup, com diu el Rubén pel xat, que no hem tingut problemes tècnics, o almenys no hem tingut tants com altres dies, així que molt content, moltes ganes de parlar del nostre Lleida Esportiu, el nostre equip de Copa del Ref. Ai, de Copa Ref. De Copa de Rei. Saps què passa, tio? Que Què avui passa? hem anat en temps, tal... El Pol, veureu que està una mica tal desconcentrat, no va borratxo, simplement hem estat tocant el saxofon Sí, i la bateria. No és conya, després, Pol, ja pensaràs els vídeos. Ha sigut espectacular. I res, Pol, ara anem a fer el programa, no? Sí, intentarem. I ja està. Perquè avui, Pol, com no, tenim un programa, tio. I saps amb què, no? Convidats de luxe, sisplau. I avui farà conyes, Pol, què tenim avui? Què portem a l'audiència? Doncs avui escalfem motors per aquest Lleida Alzira, ja sabem que és un partidàs, un autèntic partidàs entretingut, on esperem que no sigui un 0-0, i portem dos convidats per la tertúlia de l'Altaveu Blau, l'Àngel i el Pepelu. L'Àngel ja és VIP d'aquest programa perquè ha vingut 10 cops, però encantats. Ei, orgullosos, joder. I orgullosos. I avui, per part de l'equip rival, no portarem a cap protagonista, ni a cap jugador, ni entrenador. Però no és culpa nostra? Simplement perquè ens han clavat el vistaco. Bueno, clar, nosaltres enviem correu amb temps, junts, i ens contesten. L'Alzira, en aquest cas, ens contesta... Aquesta tarda a les 5. Intentem fer-ho a contratemps i no ens contesten. Bueno, al final... No, ens han obert per WhatsApp, Clubs de segona ref. Te cau bé l'Alzira, Pol? Quants partits has vist de l'Alzira aquest any? Més igual. 0. Perfecte, i aquí està el vostre analitzador Tu quants has vist? Jo, moltíssims. Menys un. Més que tu. El de la setmana passada contra l'Atlètic de Bilbao el vaig veure. Sí, jo ni això imagino. Si tu no veus els del Lleida, com has de veure els de l'Alzira? Segueix. Bueno, Pol, va, Quan juga el Lleida Esportiu aquest cap de setmana? Això sí que ho sé. Juga aquest diumenge a les 5 de la tarda contra, com he dit, contra l'Alzira. Es podrà veure en directe per Futbol Club i a les ràdios, com sempre, uauisegre.com, en un partit, Pol, en què tu no el podràs veure sencer. Per què, Pol? Sí, vale. El que veu els partits sempre, doncs diumenge no podrà estar durant els 90 minuts per culpa d'un club de Lleida. Un club que no vol que el Pol Mullor vegi els partits de Lleida. Jo només dic això. Ja està? A partir d'aquí, si ho vols explicar, explica-ho. Ja s'ha acabat? Ja està? Sí. Vale, perfecte. Una cosa que te volia afegir de lo de Futbol Club. Saps el que han fet, tio? Ara s'ha de pagar. Són 5 euros al mes. Han de cautelar molt, 5 euros al mes o 30 que val tota la temporada, però és, en plan, no veus tota la segona federació. Sol veus el partit de Lleida. Sol aquests. O sigui, 30 euros a l'any per veure Lleida. En plan, sol el Lleida. I sol els partits que jugui a casa. Claro. Sí, bueno, en fin. Coses de segona ref, també. Què vol? Per què vols començar? Avui no tenim el Cira, igual... Perdó.
avui podem semblarà familiar. Us semblarà familiar. Vols explicar Però la és que- història no, d'aquest 11? No hem volgut canviar coses, però sí que hi ha un jugador que potser l'hauríem de canviar perquè I l'hem canviat, l'hem Danilo, canviat. si no... L'hem I l'hem canviat. canviat. L'hem canviat. Vinga, Canta bé, canta te'l bé. canto. Canta bé. Doncs Ramon Vila a la porteria, defensa de 4 amb Nani, Arnau Gaixas, Roger Figueras i Monterde. Al mig del camp, Loris i Quadri, que recordem va donar descans la setmana passada. I en bandes, Agüero i Comeras. I a dalt, Xuli i De Mesa. Molts jugadors que, com Xuli, com Agüero, com Comeras, com Loris, com Quadri, que va donar descans a la Copa del Rei. I saps per què? Perquè jo no m'entenc, tio. Sentar a Quadri... bueno, anava a dir una barbaritat, però millor no la dic perquè... Jo crec que sí que els va fer descansar, Els va guardar Però per si vida. Quadri venia de descansar ja contra el Deportiu Aragón. Bueno, al que final descansar. va sortir, no sé en quin minut va sortir, però Xuli tampoc va Però jugar si- titular. quan- Agüero Comeras tampoc, Quan van, Quadri i Loris entrar, tampoc. quan van entrar Monterde i Quadri, Monterde tampoc. quan va entrar Monterde, Quadri i David López, es va notar molt. Sobretot quan va sortir Bon partit de David Òscar López, Rull. Sí. Però al final Arnau Gaixas i Roger Figueras no pots rotar perquè és els únics que tens. Roger Per està bé. cert, Roger... Com està bon? Clar, És que la setmana passada no va semblar greu. Ni vam canviar de tàctica i vam jugar amb 5 defenses. jo encara no entenc com pot fer un partidàs Adrià Pladevall quan no ha jugat res. Va fer un partidàs? Però tu hauria de jugar a Adrià Pladevall i per tant fer una defensa de 5? No dic defensa de 5, però ha jugat més a Pladevall perquè és que no havent jugat res contra l'Alavés de segona divisió va i fins on jugué, te fa Vale, un partidàs, sí Vale, o no? vale, però si no fas defensa de 5, a qui sentes? O mirar de, jo què sé, si veus que no funciona, pujar Monterde i Pladevall lateral dret, o si no, provar aquest sistema de 5, tot i que, bueno, contra l'Alavés t'ho compro, però no sé si ho Pere Mira, Martí... el Rubén diu per aquí pel xat Rubio Banqueta, Pladevall titular. Jo, Llavors Monterde. bueno, igual posa Monterde d'extrem. Clar, sí, Perquè sí, com eres Pol, Bueno, normalito. és que al final, a dalt, sí que és cert que David López va fer un bon partit l'altre dia. Vale. David López ho va fer molt bon partit, bé. va canviar Va les fer coses. molt quan bé, va entrar. sí. Però, a més enllà del partit de la Copa del Rei, el que genera és Xuli. Sí? A dalt, Com vas a la davantera? Xuli i el que sigui l'altre, perquè... A veure, També veus a Danilo Xuli? és- També veus a Xuli? Sí, per mi és el del que genera més. Però Per no, mi sí, no per l'acaba mi sí ha de ser ficant, titular. A Juntament... futbol dic. Eh? Que no l'acaba ficant. La pilota. Bueno, ja, clar, sí. Però estic dient que genera, almenys. És l'únic que genera. I una baixa molt important serà Danilo, perquè, a veure, potser ens hem tirat un triple, però suposo que està en la selecció, no, ja? En teoria sí. En teoria sí, En no? teoria sí. I llavors te queda de Mesa Alfa, que Alfa, com hem dit 10 vegades, o 15, Revulsiu. Més revulsiu. I te queda de Mesa... Clar, és que si has de ficar de Mesa, si no, qui poses a dalt? Tiaguinho! Com vas veure Tiaguinho? veritat, Com vas veure no. Tiaguinho? Home, Normal. va fer algo... Ojo, el que sí que va Va jugar animar l'altre molt a dia... Tiaguinho, Tiaguinho. Això m'agrada. Sí, perquè una altra cosa, pobre xaval, no? El Pobre, que no me va agradar gens, tio, sí que és normal, que no ha tingut minuts al llarg de la temporada, és Alejandro Mejía. I és el que t'he dit, també va jugar titular. A veure, jo entenc que Home, pugui donar descans per Lliga, però, home, més de descans va voler donar minuts. Sí, però, home, tampoc pots posar com Pladevall i Mejía titulars contra l'Alavés quan no han jugat res durant la temporada. Jo crec que no pots posar. A més, Bueno, va voler en donar segona minuts divisió. i Però és que ja està, vol. No és que hagi No estic dit, d'acord, hòstia, jo porten tampoc. una mica de rodatge, han jugat tal minuts a cada partit. És que no havien jugat res. De fins fet, ara. a Mejía se'l va descartar a principi de temporada, no? Correcte. Perquè tema porteria, Pol, repeteix Ramon, nosaltres ens petem això de partidàs. fer la rotació, no sé què, si Ramon Vila va fer el partit de la setmana passada, que jugui cada setmana. Mira, ho sento. aquí un comentari del... Com has dit tu, Rubio Banqueta, Pladevall titular del Ruben, i diu, al lloc de Figueras. Jo a Figueras, si està bé, no el trauria. La defensa Figueras-Arnau m'està agradant molt i crec que la defensa ara mateix és el que està millor de l'equip i no s'hauria de tocar. Per cert, bon documental o curtmetratge, com ho vulguis dir, del club. Està molt bé. Molt bé, Jan, Està molt bé. xulo. Sí. Això també està bé per saber, no? Està bé veure com és per dins. Sí que a nivell de igual més, a veure com ho dic, estructuralment i tal, es pot
algú arriba a queixar, però tema de xarxes i contingut que s'està fent, dissenys i tal, ha millorat De moltíssim. fet, ja t'ho he dit a tu abans, però a la meva bústia, bueno, un amic, ha sigut un amic que me l'ha donat o no sé què, hi havia una entrada de... O sigui, no Algo era de teu, co- m'has mentit. No, m'ha donat un amic, ho he deixat a la bústia, bé, algo està així m'han dit. clar, Sí. Llavors, és una entrada de no sé què Coca-Cola ficava que val per una entrada... Hòstia, m'he oblidat d'esports, això. Algo així. M'has fet recordar. Aquest diumenge cada abonat podrà convidar a una persona gratuïtament al camp. No cal agafar entrada i dir, no, he d'anar aquí i esquimpar. No, tu vas allí, ensenyes el carnet i dius, entra amb mi. En aquell moment te creus el puto amo. Entra amb mi. A veure, estàs entrant al soc camp soci. d'esports a veure contra la Cira, però si tu te vols creure el puto amo... Sí. Te deixo, M'ho vull te creure, deixo, m'ho no vull passa creure. res, te deixo. Clar que sí. Te deixo. Ser de Lleida és un privilegi. M'entens? Estic mirant que no tenim una cosa, Pol. Vaig a mirar-ho si tinc per aquí. Va, és igual, faré veure que no he escoltat res. Pol, si et sembla, ja que Jo m'ho vaig preparant. està ensenyant una cosa que ensenyarem després, però és que ja m'està molestant. Així que, Pol, si et sembla, no, com hem comentat, no tenim a ningú de l'equip rival, però nosaltres, com a bons estudiants que som, més tu que jo, no et mentiré, hem preparat una mica del rival, així que, Pol, què ens has d'explicar de l'Alcira? Mira, una dada que te puc soltar. No, jo sé que el que he vist No miris el guió. de memòria és que els dos venen fatal. Correcte. Tipo, els últims 5 partits, 3 derrotes, 4, o sigui, no guanya cap, ni el Lleida Mira, ni l'Alcira ve de perdre en Copa del Rei contra l'Atlètic de Bilbao, Normal. no contem, 0-2. Evidentment. Últim partit a Lliga va empatar contra el Terrassa i Pol... I l'altre derrotes. L'altre I el derrotes. Lleida encara pitjor inclús potser, però vull dir... Taula classificatòria, l'Alcira va... Quin número posa aquí? 14, no? Partit trepidant, 13 contra 16. 16. Quin partit! És que m'estic enamorant ja, tio. D'aquesta segona ref. Jo estic a punt de soltar-te una hòstia. Pol, l'Alcira és un equip valencià que aquest any també fa el centenari, tio. Tenim És veritat. un munt d'equips a la Lliga que compleixen centenari aquest any. Hèrcules, Alcira, quin més havia? Olot. Ho vam dir, Olot? Olot, sí. Pol, tu abans de aquest any sabies que era l'Alcira? No. Què vols que et digues? Que no? Jo tampoc. És que, tio, estem en una categoria, macho, que... He vist que no sé si és el seu màxim golejador o un dels seus màxims golejadors és el central, que saps com se diu? Kaiser. Pues com nosaltres. Arnau Gaixas, vull dir. Sí. És que són iguals, serà un tio. partidazo. Som de sons. Tu, Pol, posa't en la pell de Maldini, no te diré en el cap, perquè tu de moment tens pèl. Com analitzaries el partit aquest diumenge? Com bueno, bàsicament a guanyar. És que si no guanyem diumenge, Futbolísticament. és que m'és igual, tio. És que hem de guanyar. Què m'és igual. esperes? Ganar i ganar. És que aquest diumenge s'ha de guanyar. A més, rival directe, perquè estem en la merda i s'ha de guanyar ja. És que no sé ni què és guanyar a Lleida. No sé ni què és guanyar. Hem de guanyar sí o sí, perquè si no ja estem a la merda, però ens anem encara més en la merda. Hem de guanyar, ja està. És que m'és igual com. Si és en pròpia, si és gol de Ramon Vila en minut 95, de córner, d'Iñaki Álvarez de mans, m'és igual, hem de guanyar. És que me n'assuda, és que ho dic així. M'és igual, hem de guanyar. És que és així, tio. O sigui, que si vull parlar de futbol, millor que esperi a la tertúlia, no? Sí, però és que hem de guanyar. Perfecte, no? Hem de guanyar. Vale. Ja M'ha està. quedat clar. És l'argument. És que el títol el podrem canviar. Hem de guanyar. Com se tanca aquest micro? No es pot tancar, el teu sí que es pot tancar. Aquí, no? Que és el primer o el segon? Ah? Cabron. Anem a per les porres o què, Pol? Perquè crec que hem de fer, Pol? Bueno, jo l'estic aquí, ¿vale? A veure, va, què diu la gent? Perquè jo crec que la gent ja no ens Aneu- coneix, hauria. aneu- Escolteu, perquè... Aneu deixant les porres pel xat, que les comentarem ara. El Xus ens ha dit 2-0 de les Dance. Carra ens ha dit 4-1. Carbó 5-0. Juanal 4-0. Tumillor 1-0. El Jordi Navarro 3-1. I jo he dit 2-1. Mira, sincerament, si els voleu insultar, insulteu-los. Perquè és que sento que com si m'estiguessin vacilant a mi, tio. 5-0, 4-1... Loco, pareu ja, tio. Que no fa gràcia, No fa gràcia. Al principi de temporada, hòstia, vale, va, per començar amb gràcia. Ja no. Ja no. Que cada setmana Albert Carbó me posi que guanyarem 5-0 amb gols de mesa. Des Ja d'aquí, està. des de l'estudi de Pols Nord, fem una crida que, sisplau,
cobaires. Sigueu realistes Mira, i no en toqueu Com, els collons. com diu el Ramon, 1-0, i orgullós i gràcies. 1-0 i gràcies. Vinga, va, com diu el Ramon i també diu el Rubén 3-0, el Jaume Queral diu 3-0, el Pepe Lu, invitat d'avui, 2-1, està amb mi. Però és que, no, és que els de la Cova s'ho prenen a guassa, però és que el Lleida Esportiu no és una conya. Com que 5-0? Si no fotem ni un gol. Què t'has fumat avui, tio? No fotem ni un gol, tio. Què t'has fumat? Hòstia, tio, és que ja, ves comentant. No beguis més vodka, tio. Madre mía, loco. Deuen d'estar flipant, tio. M'he d'hidratar. Tenim alguna més... No. Mira, el Pixa diu 1-0. Com sempre, i el millor. Pues bueno, avisem allà els tertulians que podin entrar o què? Els avisem? T'avisem. Els avisem? T'avisem. O fotem-li, va. A veure si venen... De mentre podem parlar de les nostres merdes. O també buscar els partits de la jornada, perquè els tinc, però s'ha borrat. Llavors... Saps el que passa? Que... Sí, molt bé, tio. El que passa és que amb aquest programa, fins el divendres a les 5 de la tarda... No, sigues... Bueno. Fins el divendres a les 5 de la tarda no s'obre el document de Drive. Amb el Word. Explica per què també. Per què no vols? Els partits de la jornada, Pol. Manresa, tots en diumenge, com no. Manresa, Ibiza, Islas Pitiusas a les 12, Formentera, Mallorca B a les 12, Penya Deportiva, Badalona a les 12, València, Mestalla, Prat a les 12, Ebro, Espanyol B a les 12, Saguntino, Teruel a les 12, Olot, Deportiu Aragón a les 5, Lleida, Alcira a les 5 i Terrassa, Hèrcules a les 5. Te comento, Pol, perquè ara estem com estem, vale? I portem partits contra l'Alcira, Olot, Saguntino, que dius, hòstia, no? Però és que ara he vist que abans de Nadal queden Hèrcules, Badalona... Alcira... Sí, aquest no el contem. No sé quin altre. Sí, No, són sí que rivals que contem, dius... sí. Puf. Bueno, doncs com tots, tio, és que està molt igualat, això. Està No, molt però igualat, tio. no és la mateixa, crec jo. La setmana que ve anem al camp de l'Hèrcules, si no m'equivoco, és diumenge a les 12, perquè no José Rico es diu, solapin... José Rico Pérez. No? Pérez. Aniràs o què? La intenció està. Però Home, la intenció està cada cap de setmana, però al No final es mai fa vas. bus, però bueno, és normal. L'Alicant està... Però- Però la intenció està d'anar Mira, com sigui. últim com sigui. últim programa que deixo que vinguis drogat. Ja està. A partir de la setmana que ve, Vinga, desintoxicació. va. Que els nostres convidats no volen És que, esperar. tio, ja, para ja. Va, presento... Els tenim aquí, no els dos? Sí? Tenim aquí. Així m'agrada. Tenim el Pepelu, tenim l'Àngel. Bona nit. Què tal, Pepelu, com estàs? Bona nit, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Ben equipat, Pepelu. Hombre, sempre. Aquí l'únic que no he equipat soy jo. Però és que no puc, Pol, no puc. Per què? No em dóna la vida. No, perquè vinc d'anglès i no puc, no sé. No ho he agafat. Neteja-te-les. No m'he agafat. Àngel, què tal? Bona nit. Molt bona nit. Se'm sent bé? Perfecte. Perfecte. Bueno, Àngel, tu la setmana passada, tio, anaves calent, eh? sí, jo és que estic cabrejat, estic molt cabrejat estos dies, tio. Per què, Àngel? Pues perquè la gent... A veure, jo entenc que puguis estar decebut, però d'aquí a dir que els jugadors no s'ho estan currant i que són una vergonya i tal, joder, tio, que no tots són els resultats. O és que no veiem el mateix al camp, perquè jo veig el que fan al camp i als entrenaments. Però al partit de Copa tampoc es poden extraure conclusions. No parlem del partit de Copa, això parlem d'abans del partit. Vale. Quan jo parlo amb el Pol, això va ser abans del partit de Copa. Pepelu, què opines? Recordem que us podeu tallar quan vulgueu i Foteu-li, això és que- com si estiguéssiu en un bar. Bueno, opino que el partit del diumenge, per desgràcia, serà un partit per mi massa igualat. Massa igualat, compte que tenim 2 punts de diferència només, si no estic errat. Ells han fet 11 gols, nosaltres hem fet 5, i el seu central, que és el Pichichi, n'ha fet 4, quan nosaltres en total hem fet 5. Està estudiant més a la tira que nada. Vamos, partido en la Mira, cumbre. jo aquí tinc, bueno, Partido en la cumbre. dels 10 partits que s'han jugat, 2 victòries, 2 empats, 6 derrotes, i el Lleida, 2 victòries, 4 empats i 4 derrotes. Els últims 5 partits, ells han fet 4 punts i nosaltres 3. Duel de equipazos, s'ha de dir. Sí, sí. Duelo en la cumbre. Però bueno, és el que hi ha, tu. Al final, Però la situació està així
I és el que hi ha, no pot fer res més. Tot i els resultats, tu tens bones sensacions amb l'equip? Jo sí, tinc bones sensacions. El dia del Saragossa estava bastant calentet, que vaig anar ja a les Springboks a veure'l amb altres, i estava bastant calentet. L'alineació me va tocar els collons. I el fet de sortir la primera part allò, com a veure què passa i tot això, a mi no m'agrada. Jo, hòstia, mosseguem des del principi, i més amb un rival com serà un rival directe com l'Alzira o va ser l'Olot fa 2 o 3 setmanes que va vindre a casa. Sortim a mossegar des del minut 0, i més a casa, amb la gent que t'està apretant. El gol nord que me cago en Déu fa goig últimament. No podem sortir a... No, tio, i última... Bueno, gol Sí. nord, perdó, gol nord sempre fa goig. L'altre no. Sí, no, jo dic gol nord, no dic el camp d'esports en general, perquè és el que passa. Quan ve l'Alavés, tothom és del Lleida, tothom penja a l'Instagram coses del Lleida, i quan ve l'Alzira som els 4 subnormals de sempre. I orgullosos, També t'ho dic així de clar, i orgullosíssim. Aquest diumenge serem 4 subnormals més el que vinguem nosaltres. Almenys. Sí, ara ho has dit. Sí, el que puguem enganyar. Però, bueno, ara està la situació així i s'ha de guanyar sí o sí. El que ha dit el Pol, el Lampu, s'ha de guanyar sí o sí. I com no guanyem, la cosa se fique negra, no. Lo següent. Però, bueno, Àngel, guanyarem. Tu has comentat que els resultats havien set per part... Bueno, que penses que havien set injustos, tal, que s'està criticant massa, no? Llavors, què creus que és el que està faltant per a que l'equip pugui sumar 3 punts? Home, jo crec que el que falta és acabar les jugades. O sigui, sí que és veritat que pots tenir mala sort un dia o 2 i que 4 o 5 seguits no pot ser mala sort, val? O sigui que alguna està fallant. Sí, jo, des del meu punt de vista, i ho he dit, és la part de la finalització, perquè si t'hi fixes arribem molt bé dalt i dominem molt amb la pilota, però quan arribem a la zona de 3/4 o a l'àrea rival ens passegem, sembla que volem entrar amb la pilota dintre de l'àrea, dintre de la porteria inclús, sempre ens sobre un retall, sempre ens sobre una última passada i no xutem mai. I a nosaltres sempre ens fan un xut des de la zona de 3/4 o més enrere inclús, ens entra per l'esquadra, se la menja Ramon o se la menja qui sigui, i amb això ja ens han fet el gol i ja està, ja no han de fer res més. Què passa? Que sí, és veritat que dominem i que juguem molt bé, però si tenim aquest problema del gol i només anar fent F1, doncs marxem a casa amb un 1-1, i després el dia que no podem fer ni un gol o que el dia que el fem ens l'anul·len, que ens està passant molt això. Quants han anul·lat? 4. I quants eren fora de joc de veritat? És que, joder, i el dia de l'Alavés, la mà aquella que la van veure tots, perquè la van veure tots menys l'àrbit. Però bueno. Es barreja tot. L'únic que dic jo és... Si aquests resultats estessin arribant així perquè som un desastre d'equip, val que podríem posar el crit a l'aire, però és que no som un desastre, joder, estem dominant... Quantes parts ens han dominat? Diguem, a València potser, o l'Alavés la primera part, que van ser hiper superiors perquè feien els salts de pressió increïbles, jugaven el mateix que nosaltres però amb jugadors de més qualitat, i nosaltres... Les categories estan per alguna cosa. Clar, i nosaltres estàvem amb una rotació claríssima, perquè no vam sortir amb titulars ni de conya, ho sabeu, i a part, encara així li vam aconseguir donar la volta i vam acabar dominant a l'Alavés. Això és el que hem de veure, això és el que hem d'aconseguir treure-li lo positiu i saber que al final la situació ha d'acabar donant la volta sí o sí, perquè si tu durant tots els partits sí has tret mals resultats pel que sigui, però has dominat en tots els partits i inclús a l'Alavés, al final, per collons, ha de sortir, per collons. I jo espero que aquest puto diumenge sigui el primer dia. Però a mi la sensació que em dona és una mica d'equip feble perquè és el que has comentat. Arribem i sembla que el poc que generem no provem. Jo tinc la sensació que no xutem. gaire, no. Després, Pues mira, tu... és el que dius tu, tenint el partit més o menys controlat, era una acció de contraatac o el que sigui, fan un gol. Això és d'equip feble, que no marques, no estàs contundent ni a davant ni a darrere, jo crec. Home, darrere sí, tio. Però a darrere és amb una jugada tonta que fan un gol. Però són molt febles, Un penalti tonto, gol. Pues com nosaltres marquem marcats. Però vull dir, és això, no sé. Al final, els gols que te fan és com els marques tu, també. O jugada parada, o error del defensa.
Però hem fet A veure, és quarta categoria. Clar, és el que comentes. Clar, per exemple, el que dius tu dels àrbits. Àngel, al final els àrbits també són de quarta categoria com els nostres jugadors. Collons, però, tio, 4 partits seguits anul·lant uns gols que no són. Això ja és molta mala sort. Això és molta mala sort. I contra l'Alavés entenc que el tio que va venir és d'una categoria superior. I aquella mà, Era de segona divisió, sí. pues, aquella mà la van veure tots, perquè me'n recordo que va ser acabar la jugada, tot l'equip de Lleida se'n va rodejar-lo dient-li així, el tio diu que no, el línier diu que no, tot el camp dient-li de tot. Està claríssim, està claríssim que és una mà, però és que aquell àrbit també se va menjar unes coses, perdoneu-me, la despeja un tio de l'Alavés amb el cap molt per sobre dels del Lleida, marxa molt lluny de qualsevol jugador del Lleida i dona porta. O sigui, aquestes coses, si les pite un tio de segona divisió, imagina't el que pot fer un tio de segona ref. O sigui, no hem de dependre de l'àrbit, hem de dependre de les 40 ocasions que tenim i que no acabem, i que ells en fan una i ens fan un gol. Si tens 40 ocasions, per almenys has de fer 3. I llavors que no et faci mal aquella ocasió que t'han fet un gol. Perquè jo me'n recordo el Saguntino, que la primera part vam tenir 10.000 ocasions, no vam fer ni un gol, i al descans vaig parlar amb un amic i me va dir, espero que no lamentem les ocasions. I jo, espera't, crec que vam anar 1-0 al descans, no? Sí. I vam dir, espero que no lamentem les ocasions que hem tingut, que podríem anar 3 o 4-0, i és que patapam. I és que jo juro que ara el Badalejo encara no sap ni com va treure un punt del camp d'esports. És que no saben. Que els àrbitres condicionen. Sí, quasi guanyen. La realitat és que 10 jornades i estem on estem. Però jo dels equips que han passat pel camp d'esports tampoc he vist un que ens superés aquí, saps? És això. Però no Però ja vos, nois, vosaltres el que heu de pensar és com si fóssiu l'equip rival, no vosaltres. Heu de pensar que teniu a un Lleida esportiu que li heu tret un punt i no sabeu ni com, perquè és un equip molt superior que sí, que potser tenen molta dificultat per fer-te un gol i tal, però al final acabaran tocant la tecla i quan trobin la tecla serà impossible guanyar, perquè si ja, sense tenir gol, ha sigut impossible o quasi impossible treure-li un punt, imagina't quan trobin la tecla del gol. Que serà que de més se fiqui en forma, que Xuli trobi el gol o que portem un davanter nou ara a l'hivern, doncs el que sigui, però alguna cosa farem, perquè no perds el domini d'un dia per l'altre. O sigui, si ja som fermes en això, només ens falta trobar la tecla del gol i tenim molts tios a dalt. Si no se fica Gonxaruc, si no se fica Denis, si no se fica Xuli, si no se fica Demesa, si no se fica qui sigui, trobarem un altre tio i ja està. Bueno, Luis Pereira ha confirmat que ja hi ha fitxatge. Sí, ja s'ha mirat gent, sí, això també t'ho puc dir. Ara que ho ha dit Pereira, t'ho dic jo. Vam parlar amb Cristo i ens va dir que ja estaven mirats gens. Però està clar, quan tens una ratxa tan dolenta, està clar que tens feina per fer i a l'hivern vas a mirar... No hi ha noms, però està clar que hi ha noms, que hi ha gent mirada. Hi ha gent mirada i tens que tenir en compte que amb la sequia que estàs passant no aniràs a buscar un tio de 10 gols per temporada. Aniràs a buscar un killer, un tio que t'asseguri el que no tens. Això va molt certos, Bueno, però quina inversió has fet per estar al descens ara? Ho has de salvar, no? Home, el primer que vol que les coses vagin bé és Luis Pereira, que s'està deixant aquí una pasta. No crec que ha fet tants diners per estar l'any que ve a tercera ref. Perquè, vamos, ens quedem aquí una mica... Home, i segur que el mercat d'hivern portarà jugadors. Si som llestos, i espero que ho siguin, hauran agafat a Pere i li hauran dit, escolta, què et necessites? Què et falla? I jo hauran dit, escolta, doncs mira, a la zona 3/4 ens falta això, necessito aquest perfil i hi ha un tio, i jo coneixo un, què tal, pam, i hauran anat a per ell. I si no és aquest o aquest. De moment ja tenim un fitxatge més o menys confirmat, que ho va dir el diari Segre, és Musa Issa, un pivot nigerià de 20 anys que juga a la primera divisió de Bielorússia. Però aquest ja l'estava fet a l'estiu, no? Aquest el Torella i aquell, no? Sí. Però aquest no compta, Ah, vale. Aquest no compta perquè aquest no ve a subsanar el que està passant. Aquest ja estava fet. Vale. I aquests nigerians venen, jo crec, una mica per fer quartos. Vull dir, el Portes és una jove promesa i si creix, després fas trampolín i t'emportes algun traspàs. O si no te'l quedes i ja tens un tio allí que té futur. Vale? Però no ve a subsanar el que està passant ara. Si portes ara un tio al desembre o al gener és per subsanar el que t'està passant ara.
És aquest el que ens interessa ara, sabeu? Perquè, Pepelu, tu tens ganes del mercat d'hivern? O creus Home, que... necessitem un nou com l'aigua. Necessitem un No nou confies en tio que Pepelu? les enxufe, perquè no tenim ningú que les enxufi. I per mi te fa falta un tio al mig del camp que rasqui al costat de Quadri, perquè no rasque ni Cristo i qualsevol contra no tallem ni una. I jo també seria partidari de portar un altre central. No perquè Roger Figueres i Gaixa estigui malament, però és que com se constipi un dels dos, que jugarà Però Rubio de Pladevall- central. És el que anava a dir. Com ha pogut estar durant 10 jornades Pladevall a la banqueta? No, però perquè ja està Figuera i Gaixa. Però Pladevall no és central. Un partidàs, jo què sé. Per exemple, ara podem obrir el debat del canvi de sistema si el mantindríeu per la Lliga. Això és el que t'anava a comentar, perquè la setmana passada vam jugar amb una defensa de 5. No sé si, Pepe Lu, tu també apostaries a aquesta jornada amb la mateixa formació. Jo no, jo a la Lliga no, perquè jo penso que el problema no el tens a la defensa. No te fan gols, t'han fet 7 gols en 10 partits. No tens el problema a la defensa de ficar 5 defenses. Tampoc tens allí, jo què sé, un Òscar Rubio que te pugi la banda i un Nani. Igual si fas perquè siguin 3 centrals fixes amb 2 carriles molt ofensius, t'ho puc arribar a comprar. Però el problema no és de ficar 5 defenses, tampoc. Jo no ho faria. Jo continuaria amb un 4-4-2 o un 4-3-3, inclús, però no, jo no veig el problema de ficar 5 defenses o no, perquè no s'han fet 7 gols només. Per què n'hem fet 5? Clar. Estàs d'acord, Àngel? No crec que juguem més partits amb 5 defenses. Això de jugar 5 defenses va ser, jo crec, perquè, com va dir Pere, l'Alavés és un equip que juga a lo mateix que nosaltres, però millor, òbviament, perquè són un equip d'una categoria superior. Llavors, el que havia de fer era intentar crear superioritats a dalt i això ho fas amb els carrilers, no? I te tanques amb 3 centrals. El que fas és, sí, després tornes a crear la superioritat a baix amb els carrilers que retornen, però la primera part està clar que els que pujaven, al no baixar, la seva pressió va ser brutal i se va donar compte de que no funcionava perquè ens van avassallar els 30 primers minuts. Però durant la Lliga som un equip que proposa domini, llavors ja ens funciona bé amb els 4 centrals, amb els 4 defenses, per fer el nostre joc. Nosaltres no hem de mirar contra qui juguem, a no ser que siguin partits puntuals, no hem de ser un equip que miri aquest rival juga així i ens adaptarem al seu joc. Nosaltres hem de ser un equip que proposi i que l'equip contrari caigui al nostre joc. I més jugant a casa, claro. Clar, i més jugant al camp d'esports, que és el camp supergran i hem d'adaptar-nos, hem de fer que l'altre equip sigui el que s'adapti al nostre joc. O sigui, nosaltres hem de ser un equip que tingui aquest joc, aquest sistema i jugar a això, i practicar això sempre, i practicar-lo fins a la perfecció, i punt. I ho estem fent superbé, perquè és el que diem, és que dominem sempre, dominem, sempre. Què va passar? Que l'Alavés jugava una cosa molt semblant, era una categoria superior, així que va intentar canviar per tancar-se una mica més enrere, poder crear superioritats, però és igual. A la segona part, quan van entrar Quadri, Monterde i David López, es va notar. Ara potser exagero molt, però el veig com si contra l'Alavés també és com sobrat, tio. T'ho juro. Quadri és boníssim. És boníssim, aquest tio. És boníssim. Quadri és molt bo, sí, tècnicament és boníssim. El ritme que porta ara, també t'he dit. Clar, però perquè veieu que és molt bo, però perquè criden molt l'atenció els canvis de ritme que fa, sobretot, perquè ell agafa la pilota, te fa un ara per aquí caminant i de cop te fa a 20 per hora, te marxa a l'altre. Que del minut 0 al minut 90 lluita totes les pilotes com un animal. Va potser massa al límit en algunes situacions, per això ja ha complit sanció, però és un jugador que és que ara mateix sense ell, què fem? Anem amb Toni Vicente, que, bueno, ha fet partits mitjanament bé, però no és Quadri. No, és un jugador molt diferencial a l'equip, és insubstituïble la seva manera de jugar. Trenca línies, amb aquests canvis de ritme que fa, trenca línies que la defensa rival no s'espera, perquè, clar, l'ordre que tens a la defensa te trenca el bloc i després
a sobre el cabró tècnicament és boníssim i després de trencar-te un parell de línies potser te fa un passe que te trenca l'última, és que, clar, i després a sobre sense pilota també és bo perquè té molta anada i tornada i fa molt bones entrades, clar, és que és increïble. És el millor jugador de l'equip de lluny. Podria estar directament a un dels millors equips de segona així. Parlem una mica de la davantera, si us sembla, perquè aquesta setmana, si no ens equivoquem, Danilo Gonxaruc està convocat amb la seva selecció, llavors no podrà jugar. Tenim a Juli, que serà fixe, segurament, i podrien entrar de Mesa, Alfa o Thiaguinho. Per què apostaríeu vosaltres, Pepe Lu? Jo per Thiaguinho. Sí? Jo per Thiaguinho. Jo sí. Jo el rato que el vaig veure contra l'Alavés, a veure, és el que et dic, si amb Demesa no t'ha funcionat i amb Alfa tampoc, prova amb aquest. Me cago en Déu, per això està, no? Prova amb aquest. Jo el rato que el vaig veure contra l'Alavés no va desentonar per a res. No va desentonar. I és un tio que hi va, i jo què sé, anima a la grada. Això també agrada molt a la gent. I, hòstia, A mi el que m'agrada és que té sang, almenys, el tio. sí, almenys, és que és això. I, joder, almenys salta amb el central, que l'altre se les mire, tio. No sé, jo el provaria, perquè amb els altres dos no tenen sortit. Per mi, Juli ha de jugar sempre, perquè és l'únic que te genera una miqueteta a dalt. I l'altre, jo provaria amb Thiaguinho aquest diumenge. Per què no? Cagondo, per això el tens a l'equip. Jo aquí vaig veure també bastant enxufat, potser perquè també va ser Copa del Rei, va ser Denis Svitiuka. Te va agradar? El dia del Saguntino era perquè el matessin, eh? El rato que va sortir contra el Saguntino... Sí, jo potser sí. perquè va sortir motivat perquè és de l'Alavés, però... Sí, perquè el televisaria Però igual, però no... Aquesta banda dreta, per mi, Era, és una mica... No sé perquè si fluixeta, no m'acaba de com hem convèncer. comentat, potser és un triple, però Monterde i posar Pla de Vall a lateral o... No? Sí. Potser Monterde dona algo Sí. que com eres No seria mala idea, eh? No seria mala Però idea. és que Monterde és la seva posició, bueno, no Sí, és perquè lateral. O sigui, te petes Òscar Rubio, no? Home. No ho volia dir jo, no ho A volia veure, dir jo. pots posar-lo, però No. tenint a Per Pla de dir, Vall i el rendiment que ha donat, Òscar Rubio, el partit que fa la setmana passada... també, otro más Tio, a la col·lecció. Quin, el de Saragossa o el de l'Alavés? Los dos. Els dos. No, tots, és que jugui tots. Sí, sí. els dos, És que els no. dos. És que no arriba. I jo, I tio... a l'Alavés passen com vales i no arriba. I va bé tindre un tio així de Lleida, que sent els colors i tal. Però el vestidor també pot ser un líder. Però, tio, si però no jugant està, no, no jugant. està. I ho hem dit abans, quan va entrar Monterde, es va... Sempre notar que juga Òscar moltíssim. Rubio i entra Monterde, és com, vamos, una diferència I abismal. jo, la setmana passada, no l'altra, a Saragossa no entenc per què posa Òscar Rubio. Tenint, bueno, el Xus va comentar, per exemple, a Screenbox, que l'extrem del Zaragoza era bastant ràpid i va i fiques a Òscar Rubio. Claro que sí. El dia de l'Alavés, no sé quantes pilotes vaig comptar que li van ficar entre el central, que era Pla de Vall, el central d'aquella banda, i ell. Quan això, en el futbol està prohibit que te fotin un pas entre central i lateral. És que ofensivament Hòstia. tampoc res. L'altre no sabem central. Les sabem totes a la guàrdia ese, que sí, que fa 2 metres, que té un camp de les que... Però és que tot és a ell. Sembla que tenia que rematar la guàrdia per marcar, tio. No sabem centrar tampoc. Bueno, jo crec que vam tirar de la desesperada, també. Sí, sí, perquè no, clar, contra l'Alavés no pots fer altra cosa. La A posaves córners i, allí, clar, no rematava ningú, és del que parlàvem abans Has de també, fer així, però... de no saber finalitzar les jugades. Crec que és el gran problema que té aquest equip ara mateix. Contra l'Alavés, almenys, jo m'he marxat content, vam competir, no ens vam pintar la cara en cap moment. No li donaria més voltes a aquest partit pel fet aquest. Se va competir i ja està, no hi ha més, però... Vale, és el que comentàvem, al final també Copa del Rei... Va ser un premi, per mi va ser un partit per premi per disfrutar, tots. de veure gent al camp sí. i tal, ja està. Perquè l'assistència Sí. que va acabar amb 5.000 i pico eren? 5.238. És que, a veure, no cal obrir aquest tema ja potser, però ni mitja entrada i se veia molt més animat, òbviament. Home, però jo crec que a la està... fira serem 1.000. Jo crec que està força bé, 500. Està força bé, 5.238 però és que no euros. és ni mitja entrada, tampoc. No, clar, és que el calestari que tenim és una altra cosa, ja és un Tio, altre nivell. les coses estan com estan a la categoria que estan, de moment, pues... Aquí la No entenem. gent a Lleida ja sabeu que són del Barça o del Madrid, no són de l'equip de la ciutat, per desgràcia. És això, sí. És el que hi ha. Bueno, i aquest cap de setmana serem els de sempre. Ja... Bueno, potser... I- Encara que el club s'ho curri, I gràcies. Perquè
S'ha de- pots convidar. S'ha de dir tot, que el club s'està currant, està el fent club fa el que promocions, pots. fa Sí, fa tot fan el que zones, pot. Sí. entre lo del 2 per 1, ara lo de cada monat pot Fa convidar una tot el que està a persona. les seves mans ho fa. Llavors, aquí ja no entra el club fa el que ha de fer, llavors aquí entra l'afició, les ganes que té de veure el Lleida, si el passe de tot, aquí ja entra l'afició... Més que l'afició, la ciutat. L'estima pel Lleida Més que de l'afició, la ciutat. Perquè el club Sí. fa el que s'ha de fer, fa el màxim que pot fer, jo crec, de promoció pel partit, i al final aquí ja és la gent. La gent. Bueno, al final, si entra la pilota ja saps que més serem. Però bueno, si et sembla, Pol, tornem al futbol i anem a parlar de la pregunta de la setmana que hem fet aquesta setmana al nostre Twitter, @cova_lleida. De moment, Pol segueix estant actiu. La pregunta és, queden 5 partits per l'aturada de Nadal, com has dit tu, Alcira, Hèrcules, Ibiza, Mallorca i Badalona. Quina posició creus que ocuparà el Lleida Esportiu a la aturada de Nadal? Playoff, mitja taula, zona de descens i Pereira fitxa ja. És la que he llegit. Mitja taula ha guanyat amb un 44%, un 27% amb Pereira fitxa ja, 18% per a zona de descens i la que menys, un 10% per a playoff. Àngel, no sé si has votat, si és així, que has escollit. Sí que vaig votar, sí. Vaig votar la de mitja taula. Mitja taula perquè jo crec que revertirem la situació, però tampoc ens flipem. O sigui, no passarem d'un costat a l'altre. Però m'agradaria haver votat una mica a mitges entre mitja taula i Pereira fitxa ja, no? Una mica de les dues. Perquè també ens vindria molt bé una mica d'aire fresc, un tio que posi competència, que no dic que no tingui competència, però estaria molt bé, no? Lo que he dit abans, un tio que vingui, que la primera que tingui l'enxufi, perquè això portarà il·lusió als entrenadors, portarà il·lusió als jugadors, portarà il·lusió a l'afició, ens donarà punts i canviarà la dinàmica de l'equip. Si ha de venir un tio nou, pues que vingui, tio, ja està, perquè està clar que portem un mes i mig sense fer un gol, o fer-n'hi un o dos, i jo què sé, tio. Però que jo confio en els jugadors. El que passa és que jo és el que t'ho dic. Aquí, en aquesta categoria, no hi ha cap Courtois. No hi ha cap Courtois. Si xutes des de la zona 3/4 vegades, faràs 2 gols segur. Bueno, Ramon Vila va fer de Courtois l'altre dia. Però ja m'enteneu. Vull dir, sí, Ramon Vila contra l'Alavés va fer de Courtois, però després, a la segona ref, quantes vegades se menja gols el Saguntino des de zones de 3/4 que xuten? Si tu xutes 10 vegades, de les 40 que arribem en un partit de segona ref, tu xutes 10 vegades des de la zona 3/4, des de la frontal de l'àrea. No hi ha cap Courtois que se les pari totes. És que estic segur que fas 2 gols. I amb 2 gols, a la segona RFF, guanyes el 85% dels partits. Tampoc hi ha cap Ronaldo Nazario, No, però és xutar fort cap a la porteria. Vull dir, o sigui, ho estic dient que provem. És que aquests jugadors sembla que... Repeteixo, sembla que vulguin entrar amb la pilota als peus dintre de la porteria. Sembla entrem fins a l'àrea petita, un retall de més, una passada extra, i que jo hi ha vegades que me desespero al camp. Dic, xuta, i encara retallo un cop més, encara fa una altra passada i fins i tot ja ens la prenen. I jo, hòstia, i aquells de l'altre equip encara no han arribat, xute, va cap a l'esquadra, gol, i se te queda la cara de gilipolles, que és increïble. Deixem que un moment que comentem, perquè avui, precisament, no m'ha activat la compte de Twitch per mirar les notificacions i se'ns ha colat que ja tenim un nou subscriptor, no? Correcte. M'han avisat per WhatsApp que s'ha subscrit. Correcte. És l'MC, que... Se'm neix una mica de música de fons, a veure? Tu poses la d'ahir, no? Per cert... Espectacular. Un modo carrera amb el Lleida. S'ha currat tots els jugadors amb les seves cares, amb els noms i tot. Tio. I a més, que és un pro player de FIFA. S'ha de dir. Qualitat. Veure un gol de vaselina. Aquells sí que marquen, eh? Aquells sí que marquen. Sí que marquen. MC, juga tu! A els que marquen ja tornem a la realitat. Vinga, va. No, agrair la subscripció tant a l'MC com als que avui se subscriveixin, que no ho podem mirar. Però bueno. La setmana que ve sí. La setmana que ve ho tindrem controladíssim. Per anar acabant, Pepe Lut, m'has dit la teva resposta o no? No te l'he dit. Jo també vaig votar mitja taula. Mitja taula. Mitja taula. Vale, llavors, he sentit que confieu en els jugadors. Amb l'entrenador, si perdem diumenge contra la Cila al Camp d'Esports, Pere Martí, què? Pepe Jo Lut, me'l tu peto. mateix primer. Sí?
Jo A me tomar por peto. culo? Jo sí. Jo sí. Hòstia, fora ja, de una. Jo ja me l'hagués petat el del Saragossa, mira el que et dic. Però bueno, també el que jo també sóc així una miqueteta com soc, jo m'hagués petat el dia que és el primer any també, eh? Pues menos mal que no estàs tu... Bueno, el primer any era per fotre-lo fora, eh? També, joder, clar. Sí. El segon no. Àngel, tu te petaries a Premartí? No, però és que ni de No conya. fora. O sigui, no tinc ara mateix ni un 1% de fer fora Pere Martí. Ni un 1%. Total confiança, però brutal. Total confiança. Clar, és que això és un projecte a llarg termini i a part, ell des de que ha arribat l'equip juga bé. Juga molt bé, però Però no falta guanyem, això. Bueno, però és que, clar, però no això ho he de guanyem. guanyar, Però... no? Clar, També és los que que... juguen, jo sí, bueno... Que jo... partits, però tant Sí aquí- que juguem bé, joder. És que això és... Jo, si fos l'entrenador del Lleida i juguem així, estaria superorgullós. T'ho juro, t'ho dic en sèrio. Però... Jo m'agradaria sortir a mossegar des del tio. minut 0, Sí, jo veig així. Què dius, Pepelu? Que m'agradaria que sortissin a mossegar des del minut 0, no a la segona Sí, part. a mi també A m'agrada. tantejar, surts allà a tantejar, a veure què passa. No, I a tio, més, que surt a mossegar. ho he comentat abans, has tingut els últims partits, ningú partit és fàcil, però contra rivals menors, no? Ja te ve Mallorca, Ibiza, Hèrcules, Badalona, bueno, i l'Alcira. Vull dir, són partits molt complicats, trobo jo, molt complicats. No, El de la l'Alcira ara i el mateix de- és de la nostra lliga. I el de la Formentera fora, per mi és un dels partits més difícils de tota la temporada. I el van guanyar. guanyes. I el vam El guanyar. guanyes. El guanyes, sí senyor. És que no es pot Bueno, dir mai però aquest partit és més difícil que aquest. No, Claro. Aquesta categoria és molt igualada. Per la mediocritat que hi ha és molt igualada, aquesta categoria. Pots guanyar o perdre. Per això, l'any passat també va ser així, aquest any també ho serà. Bueno. Bueno, veurem. Mira, a veure, jo crec que al final el que li falta a aquest equip és... jo crec que quan guanyem un partit, la cosa tirarà cap a dalt, tio. Quan Jo tinguem crec que quan hem de- fem més de 2 gols en un partit, Bueno, tampoc té motiu. o 2 gols, o 2 gols ja... Amb un me, cap amunt, amb un me amunt. conformo i reafirmo la meva teoria, que quan guanyen un partit la cosa però anirà per cap la- a dalt per i la els jugadors confiança dels jugadors, agafaran claro. confiança i a veure Clar que sí, home, clar. Aquesta mala dinàmica, perquè Esperem. I això serà diumenge. Que faltava això. aquest diumenge o... No, aquest. Ah, vale, perfecte. No, sí, és el següent també. No, millor que sigui aquest. No, aquest. Sí. Doncs què, tanquem ja amb la porra o què? Vinga, porra. Bueno, voleu, abans de tot, voleu comentar algun tema que us hagi quedat allí? No sé si voleu parlar d'alguna cosa. Àngel, Pepelu. Jo no, coses així en concret no. Pues, lo de la fanzone que va estar molt bé, molt bona idea del club, encara que quasi no hi va anar ningú, com sempre, perquè és que al final la gent de Lleida pues, Igual és m'ho el que hi ha. sobrat, suposo. Això és Te diuen que va sobrar més de la meitat. Això de menys, tio. Pot és ser que- una no sé paella per què- que hi no sé per havia, què- tio. Una paella que hi havia allí. Però és que, escolteu-me, hi havia paella per 1.000 persones i es van vendre 5.200 entrades. En teoria havia d'haver per poqueta gent i va sobrar més de la meitat. És que no hi va... No, també, potser molta gent està al bar, I no va vindre ni a la fanzone. No, però és que, a veure, això abans, fa un moment heu dit que, bueno, per la categoria que estem, és normal que quasi no vingui gent al camp, ja quan pugem tal. No us enganyeu, o sigui, amb aquest club, inclús quan estàvem a segona i a primera no venia ningú. Només venia gent a primera quan jugava aquí el Barça i el Madrid i punt. I a mi m'han comentat, perquè jo era molt petit i no ho sabia, però jo m'han comentat que aquí hi ha presidents que han posat les entrades gratis i no venia ningú. I inclús a segona divisió entrades gratis i no venia ningú. O sigui, aquesta ciutat és així, punt, no la canviarem. I que amb una segona ref, que és la quarta divisió d'Espanya, se faci una fanzone d'aquest tipus, amb una fideuà gegant, se regalin entrades i hi hagi quasi 6.000 persones al camp, bueno, 5.000 i pico, i tal, me sembla, de segona ref, quarta divisió, me sembla increïble. O sigui, estem en un punt... Jo que sé, però- és el que he dit abans, el club no pot No pot fer més, és el club més impossible. Hasta El fer club algun no. partit bé i no vindrà algú que sigui de Lleida, tio. No, bueno, sí, però el club jo crec que estem arribant al tope, perquè aquesta afició no pujarà més, o sigui, no cridarem l'atenció de més gent, jo crec, No arribarem a més puestos. I encara que estiguem a segona... Sí, és que no... I mira que no serà per iniciatives que es fan,
És que és lo que va dir l'altre dia Miquel per Twitter, sabeu qui és Miquel, no? Miquel Arevalo va dir que és qüestió de prioritats, que això és qüestió de prioritats de la gent de la ciutat. O sigui, avui 5.000 i pico persones i veureu com aquest cap de setmana amb gent que pot venir gratis i tal, no vindrà ningú. Tornarem a 100.000, 1.500. tornarem a ser 1.000 i pico i a 10 promocions i a 10 hòsties. Per què? Pues perquè sí, perquè venen perquè ha vingut l'Alavés i tal. I si ara estiguéssim a segona divisió i l'Alavés fos un partit de més de la Lliga, no vindria 5.000 persones, vindria un altre cop 1.000. Ja està, és que... I seria el mateix equip, seria el mateix equip, Seria el mateix equip. Però és igual, és que aquesta ciutat és així. A segona B nos va vindre el Mallorca fa uns anys, que va baixar a segona B, te va vindre el Mallorca i eren 1.000 i pico. I si ara hagués vingut el Mallorca a la Copa del Rei, que està a primera divisió, s'hagués plenat el camp 7.000 persones o el que fos. I el Mallorca estava aquí fa no res perquè era competició directa de la Lliga i no venia ningú, tio. I no venia ningú. I els guanyàvem, perquè me'n recordo que els vam guanyar per la eliminatòria aquesta de Copa, a la Copa, la eliminatòria de Copa es guanya, i els vam guanyar. Sí, els vam guanyar i érem 4 matats al camp, érem 4 matats. I ara si haguéssim vingut per la Copa del Rei sent els Mallorca de primera divisió i no sé què, amb Aguirre, s'hagués plenat el camp, vamos. Però per què? Perquè són uns hipòcrites a Lleida, home. A Lleida, si estiguéssim a segona, i jo ho he viscut, jo ja igual tinc més edat que vosaltres, bueno, que vosaltres segur. Una mica, sí. Sí, una miqueteta, 10 anyets com a molt. A Lleida érem a segona A i com a molt feies 3.000 persones en molts partits. I jugaves contra l'Sporting, i jugaves contra el Valladolid, el Betis. Bueno, el Betis no perquè arrossegàvem més gent, però què és el que diem? Jo me'n recordo una promoció d'ascens contra l'Sporting de Gijón per pujar a primera divisió i el camp d'esport no es va plenar. No es va plenar per pujar a primera divisió, que nos vam quedar un puto gol de pujar una altra vegada a primera. Què vols? És que no té sentit, tio, no té cap sentit, home. Bé, és el que hi ha i amb això ens quedem. Sí, per això... Millor anem a parlar del partit de No, però clar, és que això... No sé si és millor o pitjor parlar del partit. S'ha de dir, perquè ara arriben els gestors aquests nous amb el merder que tenen i amb una divisió de merda i diuen, no, és que hi hagi poca gent és culpa seva. Això ha passat sempre. I més amb la merda que tenen ara i la divisió que estem ara, imagina't. Si ha passat sempre, imagina't ara, tio, i s'han de menjar sobre que els diguin que és culpa seva amb tots els esforços que estan fent i foten 5.000 i pico persones contra l'Alavés. No em toquis los collons, saps el que et vull dir? Doncs vinga, va. Tal qual. Ja, per tancar la tertúlia, per acabar, partit de diumenge, una porra. Pepelu. Guanyarem 2-1, va. 2-1, t'atreveixes amb golejadors? Tiaguinho, Doblete. obre la llauna i David López. Va. David López se mereix un gol ja. Sí. I Àngel? Mira, 2-0, Xuli i Nani. Hosti! M'ha sorpresa aquesta, de Nani. Flipa, Me la jugo, Estem parlant poc de Nani, però també està fent un temporadón, És un jugadoràs. És increïble, és el descobriment de l'any passat. Estava sense equip el tio, Sí, estava sense equip. Jugadoràs, sí senyor. Un any sense jugar. I joder... I vam estar a la presentació en altres o no va ser ell? No va ser. Vaya triple m'acabo de fotre. No, ja portes uns quants de porros. Bueno, va, tanquem aquí la tertúlia ja, donar-vos les gràcies als dos, Pepelu, Àngel, per estar aquí amb nosaltres. Ja sabeu que quan vulgueu dir la vostra esteu convidats i no res, ens veiem diumenge al Camp d'Esports. I tant, home, ja estarem. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Doncs què, Pol, tanquem ja el programa d'avui, que tinc son, tio, demà s'ha de matinar. Tu quan jugues? Demà descansava, però me fan anar amb el juvenil. Hòstia! No, em fa molt pal, la veritat, però bueno. Joder, doncs mira, jo demà vaig a veure un Real Club Deportiu Espanyol, Club Esportiu Atlètic Segre. Tu amb què aniries? Perquè clar, tu ets culer, tal... Però també ets del Lleida Esportiu. En què aniries? Amb l'Espanyol o l'Atlètic Segre? 0-0. És que t'ho juro que t'ho he dit. No me diguis empat, tio. No me diguis... Però sí. Amb què aniries? El Segre de quina categoria és? De moment, divisió d'honor.
No, però vull dir... Cadet, què és? Cadet. Home, secret, cadet. Coneixem el capità. Grande capitán. Que ens està mirant. Bueno, va, recordem que podeu recuperar la banqueta d'ahir, Pol, una banqueta espectacular amb Bojan Radulovic, exjugador del Lleida Esportiu, que va explicar a Pol com va sortir de l'equip i és que me sembla impressionant, Lamentable. impressionant. Així que la podeu recuperar al nostre canal de Twitch, també al nostre canal de YouTube. I, Pol, recordar que podeu escoltar encara el podcast d'aquesta setmana on parlem del partit de Copa del Rei, també el d'aquest diumenge contra la Cira. El podeu escoltar tant a ebooks com Spotify, també el de Cobàsquet. A la web tot. I, Pol, si te fa pal anar a cada plataforma, no sé què... No és gaire, però bueno, va. On has d'anar? A les nostres xarxes hi ha el link de Linktree, que teniu la web on hi ha tot, programes de... Covalleda.com. I dintre de poc, Pol, farem unes cosetes per la web. Dintre de poc farem unes cosetes. Novetats aquí no res. Mira, fica la música èpica, Pol. Ho dius, ho comentes? Espera. Quedarà malament, Pol. Jo ja et dic. Quedarà malament. Comentes tu, Jo? Pròximament hi haurà novetats a la nostra pàgina web www.covalleda.com molt aviat. Neix a les 3 W. Pròximament. Fica-ho recte, Pol, fica-ho recte. Pròximament. No res, tios, donar-vos les gràcies a tots els que ens heu estat veient en directe, en diferit també, i de moment, si no em falla res, ens veiem la setmana que ve aquí al nostre canal de Twitch de la Cova, a les 10:45, i res, Pol, recordar que la Cova sempre fa bo, encara que perdem. Com sempre. És que quan estiguem a segona divisió, tio, això serà un puto festival. Ai. Me poso a plorar ja de l'emoció. Bueno, va. És un cachondeo. I recordeu que som i serem... I a la Cova us esperem. Tots els continguts de la Cova ja els tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleda.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu del Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast cada setmana sobreaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.